que sí. Em presentaré. Augustus Betty, notari, per a servir-los. Són vostès els senyors Dalton? I la presó? On para la presó? La presó ha desaparegut? Han robat la presó? Són armes de gran precisió. Amb aquestes armes ningú pot fallar el blanc. Els imbècils tampoc. Cable estranger! S'acaba de beure l'aigua de la bugada. Ha deixat de ser una presó perquè no queda cap pres. Una presó sense presoners és com una menjada sense formatge. En el desert i tot, uno pot prendre el bany sense ser molestat? Què t'has fet en el dit, Pancho? El go? El doctor Smith. Ah, sí, el conec prou bé. Ha passat per ací avui de matí en direcció nord. Per a servir-los, cavallers. I veig per la pressa que tenen que els faig molta falta. M'ha destrossat el canó de la meua carrabina. No em fa gràcia. Segur que me l'ha doblegat. Bé, matem i acabem d'una. No seran cartes marcades, benvolgudes germanes, com poden guanyar un lloc en la gran partida de pòquer eterna. Però ara no és el moment de presentacions. Intenta parar la locomotora. Però va, ens matarem! No té avui res per a mi, Shari, però si es jugara un poc amb ella, la vida seria més alegre per a mi fins ara. Lucky Luke! És vostè el campió! Lamentem interrompre'ls, però és l'hora d'acabar. I recorde a tots els concursants que els espere avui de nit en el meu ranxo.